Independència, el barri de Sants, els barris de Sants, de Safrans, de Corbeta. Bé, jo soc Joan Mollà, president de l'Associació per la Independència, i voldria fer un aclariment previ, encara que els cartells diguin que soc un dels ponents. Jo, de fet, no soc un dels ponents, presento ells dos, que són els que avui tenen la paraula. Per tant, simplement els faig l'acollida, els dono la benvinguda en aquesta nova sectorial de l'Assemblea Nacional Catalana, que és una sectorial que ens feia falta. De fet, és la segona sectorial que acollim a pocs mesos aquí a Sants. L'anterior va ser el 13 de juny, que és la sectorial d'Economia Social i Solidària. I penso que ens fa que la presentació d'aquestes dues sectorials es faci al nostre barri, que per altra banda, els nostres barris, perquè tinc tendència a parlar de Sants, però és Sants i altres, que són uns barris amb una llarga tradició, tant de lluites obreres com mostres de solidaritat, de creació de cooperatives, un barri on es van fundar alguns dels partits i alguns dels sindicats que més han influït en el nostre país, i on més força també en l'època de la transició van tenir les associacions veïnals. I potser és per això que preguntava jo avui si els ultras de base tenen una certa fixació en els nostres barris. Sembla que tenen una certa tendència a tornar-hi. Són uns barris que tenen una densa xarxa d'entitats i una rica i compromesa societat civil, que és imprescindible per acabar de decantar al nostre país aquest gir històric que estem realitzant, que penso que ja hem començat. Doncs és per això, pensàvem també nosaltres, que la nostra Assemblea Territorial de Sants Montjuïc per la Independència, l'Assemblea Territorial de l'ANC, la nostra manera de veure funciona bé, funciona força bé, potser perquè, evidentment, se sustenta en un brou social molt ric, molt dens. I realment això fa que els lligams i les persones que es mouen tinguin ja un llarg bagatge en aquest sentit. Ja per parlar d'aquesta sectorial que avui presentem, treballadors i treballadores de la Independència, ja he dit abans, és una sectorial que trobàvem a faltar, tenen molta feina a fer i els necessitem, jo diria, des de dues òptiques, des de dues perspectives, que és abans del dia D i després del dia D, i ja m'enteneu. I això no vol dir que hagi de fer una feina abans i una després, s'han de fer totes alhora i ja des d'ara. Per un cantó, diguem-ne, abans del dia D, penso que han d'ajudar a acabar de decantar el món del treball la construcció d'un estat independent, fent augmentar aquesta economia social, fent veure a tothom que és l'únic camí per superar aquesta societat, aquest món esperpèntic, deixeu-ho dir així, salvatge, i podríem aplicar-li altres qualificatius bastant ignominiosos, en què s'ha convertit en la nostra societat, en què amb l'excusa d'una crisi que resulta que beneficia els que l'han provocada i perjudica tota la resta, doncs estem on estem. I a més ens acusen d'haver estirat més el braç que la màniga. Nosaltres que anàvem pràcticament sense ni arriba. Per altra banda, amb vistes al dia després del dia D, diguem-ne, penso que ens han d'ajudar aquesta sectorial a elaborar un nou marc, diguem-ne, de relacions socials, laborals, d'anar construint aquest nou estat català on les persones realment siguin valorades com això, com a persones, com a ciutadans, com a treballadors, amb dignitat, on sigui possible un progrés social autèntic, on l'estat del benestar no sigui una cosa del passat, com sembla que és ara, una societat en definitiva també que no obligui a marxar a la seva generació de joves i més ben preparades de la història. I res més, abans de presentar-los ja directament amb ells, deixeu-me dir ben clar, en reflexió allò que fas a veu alta, ara que es parla tant de les vies i els desvios i tot això, deixeu-me dir que em sembla que, i això em sembla que tenim tots clar, només hi ha una via de la nostra. Perquè la que diuen la tercera via, aquesta que ara s'ha posat de moda, tots sabem que és una via morta, que acaba, a més amb un desert. Un desert que, com el seu nom indica, no hi ha ningú. Un desert que sembla la vall de la mort, però que nosaltres, a tots els efectes, potser li podríem dir el desert del federalisme o un altre nom semblant.
exemplar. La segona via, potser encara és pitjor, condueix directe a un precipici, a un estimball. Un estimball que ens mena a l'Espanya, diguem-ne, única i eterna, fins i tot que es posa, diguem-ne, que és la que sembla que ara predomina darrerament. No vol dir que sempre hagi de ser així, però actualment cada vegada dona més l'efecte que va cap aquí. Per tant, per eliminació només ens queda una via única, diguem-ne, que és una que fent un fort miratge, jo diria, tot el que portem de trajectòria als últims 300 anys, que fent, penso, un bon miratge cap a una primera estació, jo penso que és la primera, no és l'última estació, que es diu la independència, la plena sobirania com a poble. I aquesta via és la que ja anomenem des de fa uns quants dies la via catalana cap a la independència, de la qual ja vam poder tenir un primer tast important l'11 de setembre, agafant-nos tots les mans de punta a punta del país. Aquesta és l'única via, la via catalana a la independència. Els altres són, com diria aquell, quimeres. Total, que companys de treballadors i treballadors per la independència em sembla que us presenta una bona feina. Llavors, abans d'acabar, voldria presentar-los breument. Els presento els dos alhora i així ja acabo per sempre. Sempre que més, encara podrem dir la que poseu. Bé, tots tres em sembla són dels mateixos anys, nascuts a la segona part dels anys 40, tenim unes vivències més o menys semblants, tots plegats. El Fred Vilfovas, que és el coordinador de la sectorial, em sembla que va formar part de totes aquelles lluites del temps de la caputxinada, de la lluita a la universitat per un sindicat democràtic, em sembla que presonat, també algunes vegades, llicenciat en dret, advocat laboralista, sindicalista, i des del maig del 2013, em sembla que és, si no m'equivoco, coordinador d'aquesta sectorial. I en Ferran Foguet, que us han de dir, sobretot els de Sants Montjuïc per la independència, treballat al món de la banca, sindicalista, treballador com el que més aquí al barri, ja des dels primers temps de les consultes i després un dels membres fundadors de Sants Montjuïc per la independència. Alfred, Ferran, benvinguts i teniu la paraula. Quan pensava en aquesta exposició que pensava fer, el primer que se m'ha vingut al cap, també perquè soc un fan incondicional, però a part d'això d'una cançó del Raimon. Aquesta cançó que sembla que pel dia d'avui, per totes les xerrades que puguem fer de treballadors i treballadores, crec que és una cançó dedicada a nosaltres. I és el tema de l'ioga incontinència. Venim tots un silenci que no és un silenci pausat, sinó que és un silenci treballat. I hem aconseguit arribar fins aquí gràcies a que aquest silenci els treballadors, els ciutadans de Catalunya l'han sabut trencar.
que som gent per descomptat, que en aquest moment jo crec que tenim la necessitat, d'alguna forma, de revifar, de resituar els valors bàsics, autèntics de la classe treballadora. Perquè, en definitiva, són aquells que ens donen el tarannà i ens donen l'estil de treball que portem en aquest moment. Nosaltres no som gent que, d'alguna manera, la nostra mirada de la societat passa per tindre la presència permanent de la gent que més pateix, de la gent que realment pateix aquesta crisi i les conseqüències d'aquesta crisi. Estem parlant de la precarització del treball, de la destrucció dels drets socials i civils, i per tant estem parlant, diguem, de tot el que implica aquesta crisi, que tots, com tots la patim, no crec que cal que m'allargui gaire. Clar, aquesta crisi per això té conseqüències no solament econòmiques, té conseqüències, i les estem patint i vivint, té conseqüències de caire polític, de caire sindical, de caire econòmic, de caire social. Per què? Perquè d'alguna forma posa a la palestra els problemes que crea la crisi. Com deia el Joan, resulta que nosaltres, els treballadors i treballadores, en principi, ens ho hem passat tan bé que ara tenim que pagar la factura d'haver passat tan bé, o sigui, hem disfrutat d'endeutar-nos tant que ara resulta que tenim que pagar la factura. Bé, això és una opinió per descomptar que sempre coincideix amb els que s'han beneficiat d'aquesta crisi i que continuen beneficiant-se. Cosa que, per contrari, nosaltres, com hem de pagar la factura, resulta que, com no ens donem pressa a arribar a la independència, no tindrem seguretat social, sinó que tindrem bromados i tindrem altres puestos o tindrem, gruixots que ens compraran a les empreses. Perquè tot l'altre serà una empresa privada que ens voldran cuidar sempre i quan paguem més. Per tant, no volem assumir de cap manera, com a treballadors i com a treballadors, no volem assumir de cap manera les limitacions que actualment ens imposa el sistema, aquest sistema neoliberal, que d'alguna manera, amb la seva bogeria de guanys i dels beneficis estabilitats, amb la seva lògica utilitarista, simplement ens converteix i ens defineix com a eines de producció o objectes de consum. Crec que ha arribat el moment, i crec que és un moment molt important, com perquè nosaltres en aquest procés que volem seguir, perquè aspirem a la independència, en aquest procés constituent, volem no solament tenir, no solament volem aconseguir, també volem ser. I ser vol dir aprofundir en aquests valors i en aquella sensibilitat que han fet de la classe obrera una classe importantíssima per totes les nacions i per tot el món. Per tant, aquesta voluntat utilitarista de dir que som objectes de consum i som simplement objectes de producció, hem de tenir una resposta contundent. Hem de donar una resposta contundent. Hem de no solament aspirar a tenir, sinó també a ser també. Volem ser els primers beneficiaris, els treballadors i els treballadors, els ciutadans de Catalunya, que hem de lluitar per ser els primers beneficiaris de les nostres pròpies capacitats i de les nostres pròpies possibilitats. I aquest procés constituent ha de facilitar, ha de regular i ha de posar sobre la taula aquest àmbit i aquestes grans idees globals per tal que aquesta nova nació, d'alguna forma, entre tots volem construir, sigui realment aquella que supera totes les deficiències que podem dir històriques, podem dir econòmiques i podem dir també socials, que en aquest moment, si no parem el carro, si no li parem el carro amb alguna gent que està a 600 quilòmetres, crec que podem fins i tot desaparèixer com a poc. Tots nosaltres, homes i dones d'aquest país, compartim una cultura, compartim un valor, compartim una ètica, i per defensar-la és per això que aspirem a la independència.
És per això que per dignificar tots aquests valors, aquesta ètica, aquesta cultura, per això estudiem la independència, perquè volem anar anticipant, volem ser propietaris, volem ser beneficiaris del que he dit abans, de les nostres pròpies possibilitats i capacitats. Us convoquem, per tant, us convoquem a tots i a totes que en aquest procés no ens el mirem des de la barrera o des de l'acció en seguir el full de ruta que solament ens marca l'Assemblea Nacional, sinó que també ens marca l'Assemblea Nacional que ens parem a ser protagonistes d'aquest procés. També ens marca l'Assemblea Nacional que definim quin país volem. També ens marca l'Assemblea Nacional què vol dir un somni. Tot això és part de la reflexió que avui i ara cal que portem. I no la podem portar sentats al sofà de casa veient els partits de TV3 o les tardes de TV3, sinó els tenim que fer-ho aquí, reunits, al cafè, al bar, a la sala, on sigui, en el nostre lloc de treball, a l'hora d'esmorzar, mentre fotem el bocat. Crec que hem de treballar aquestes coses, aquesta reflexió, perquè la nació que volem no volem que sigui un estat espanyol en control. Volem una nova nació que ens construeixi sobre la prioritat de la persona i sobre la solidaritat entre tots els pobles. Companys i companyes, no m'allargo més. Lluitem per la nostra dignitat i segur que lluitant per la nostra dignitat serem. Gràcies. Bones tardes a tots. Bones tardes a tots i a totes. Gràcies. Amic Joan, Ferran, també tenim amb nosaltres l'Alfonso Quintena, que acabo de veure que entrava per aquí. En primer lloc, saludar-vos a tots i a cadascun de vosaltres per l'esforç que heu fet per vindre a sentir-nos. Entrant en matèria, us diré que la primera qüestió que crec que és procedent és plantejar-nos què és el que planteja l'Assemblea Nacional Catalana en relació als treballadors i al moviment dels treballadors. Concretament, en el full de ruta de l'Assemblea Nacional diu que l'ANC treballarà perquè la majoria de la nostra població, tan castigada per la crisi econòmica, política i social, constati que la independència representa una oportunitat clara d'abordar els problemes polítics i socials amb mesures i possibilitats certes de canvi i millora. Amb aquest objectiu, l'Assemblea Nacional Catalana treballarà per ampliar els consensos entorn als aspectes claus que defineixen a grans trets quin tipus de nou estat volem. Per tant, la primera qüestió que jo volia plantejar davant vostre és precisament aquest element, aquest objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana. Ho dic perquè hi ha qui en determinats moments diu que l'Assemblea Nacional Catalana és de dretes. És a dir, no, l'Assemblea Nacional Catalana serà el que els membres de l'Assemblea Nacional Catalana vulguin, però, entre altres coses, el que volen és el que acabo de llegir fa un moment. Volen una Catalunya que alliberi en aquests moments de crisi d'aquesta situació econòmica, política i social i li dona una perspectiva que això ho trobarem en el nou estat que volem. Vosaltres, molts de vosaltres, teniu el manifest de la nostra sectorial, per tant jo en aquest camp no insistiré, però veieu que nosaltres estem naturalment per establir una, no parlem ja d'estat, sinó volem una república catalana, lliure, democràtica, laica i social. Per tant, nosaltres hem fet una definició
del que volem. Nosaltres som treballadors i volem que aquesta Catalunya tingui aquestes característiques. No volem una Catalunya en la que el capital sigui el que mana, en la que el capital financer faci i desfaci, etc. Volem una Catalunya democràtica, entenent en democràcia per democràcia econòmica, política i social. Això és la nostra idea fonamental. I som plenament conscients que per fer això cal lluitar. Cal enfrontar-se en poders exteriors i cal enfrontar-se en poders interiors. Com sempre ha fet el moviment obrer, com sempre han fet els treballadors. Els treballadors han aconseguit el que tenen gràcies a la seva lluita. Nosaltres i en aquest moment no serem una excepció. Nosaltres tenim que estar endavant de la reivindicació de la República Catalana plantejant les nostres reivindicacions. La nostra voluntat de que sigui democràtica, social, política, etc. Crec que no deixa de ser interessant, sobretot en aquest moment que estem travessant, donar-nos compte una mica de quin és el problema, els problemes que tenim. Nosaltres tenim essencialment un problema polític. Clar que tothom pensa en l'economia, però aquest problema econòmic ve d'una multitud de decisions polítiques inadequades. Quan jo faig l'AVE, decideixo políticament fer l'AVE. I per tant, després pagar l'AVE és una conseqüència econòmica que la paguem entre tots els demés, etc. Però fixeu-se que el nostre problema és un problema polític. I qui genera aquest problema polític? Doncs qui no ha fet encara la revolució industrial. Nosaltres a Catalunya hem fet la revolució industrial fa molts anys. A Anglaterra han fet la revolució industrial fa molts anys. A França i a Alemanya han fet la revolució industrial fa molts anys. Però a Espanya no s'ha fet la revolució industrial. I aquest és un greu problema perquè tenim un poder que té unes arrels genètiques parasitàries. Tenim un element que els terratinents segueixen existint. La duquessa d'Alba, sense fer res, cobra més de la Unió Europea, segueix parasitant no només Espanya, sinó que ha parasitat Europa. Tenim, per tant, uns governs de tall autoritari, centralistes. Tenim unes fórmules absolutistes de poder. No existeix realment un sistema democràtic. I en què es manifesta això? Doncs es manifesta, companys, en què en aquest moment qui mana és el capital financer, especulatiu, improductiu, exactament el que eren els terratinents clàssics, etc. Fixeu-se, financers, especulatius, improductius. I no es produirà perquè en aquest país hi hauria de posar a qualsevol que munti una empresa una medalla, perquè resulta que el que munta una empresa és una espècie de prímum, que per guanyar un 5, un 6, un 7, un 8% del seu capital invertit es troba que qualsevol en aquest moment en la construcció, o més que en la construcció, també en el sector immobiliari, han estat parlant de 150 i de 200%. Per tant, aquestes persones, aquesta idea parasitària global que també ens ha arribat en certa mesura a Catalunya, és a dir, són elements centrals que tenim que combatre, però que prenen decisions polítiques que ens afecten a tots i que afecten a l'economia del conjunt. I tenim la burocràcia madrilenya, i tenim la bruneta mediàtica, i tenim bisbes i cardenals, i tenim un acord de dits intel·lectuals que el que agafen són les engrunes que cauen de les taules del poder. Això és el que tenim. I aquest és el problema que té no Catalunya, que té Espanya. No Espanya, que té Europa amb Espanya. Aquest és el problema. És un problema polític, és un problema de poder molt important.
I el problema que nosaltres tenim és que nosaltres es parla de diàleg i resulta que aquestes persones, aquest grup que domina el poder a tot Espanya, no sol en contra de Catalunya, sinó de tot Espanya, perquè és un grup minoritari que domina el poder. És a dir, tota aquesta gent pensa que aquest poder li s'ha vingut otorgat per la gràcia de Dios. I per tant, no estan disposats a canviar aquest poder, no estan disposats a negociar aquest poder. Som com pedres, i per tant, les pedres, l'única solució és partir-les. Nosaltres, tota aquesta situació que explico ha produït en tot el país, en tot l'estat, d'alguna manera, una gran ebullició. Una ebullició que va començar, no ha deixat d'estar, però després va vindre el 15M, va vindre tota una sèrie d'agitacions, de problemes continus, que qüestionen essencialment la naturalesa de tot l'estat. No és un problema de crisi econòmica, és un problema de crisi de credibilitat, de corrupció, és un problema de que tot està posat en qüestió. Tenim posat en qüestió els partits polítics, tenim posat en qüestió el Parlament, tenim posat en qüestió els òrgans judicials, el Tribunal Constitucional i pràcticament totes les institucions que existeixen en aquesta trista Espanya. I clar, això té un sol problema, i és que nosaltres hem vist com la transició, que no diré que hagi portat elements d'avantatge, si no, segurament no podríem estar parlant aquí, i això també, els que es carreguen la transició a tope, també tindrien que pensar que alguna cosa va portar la transició. Però la transició en això que va portar està, companys, esgotada. Està esgotada. I és per això que Espanya requereix, necessita urgentment la ruptura democràtica. Els més antics sabem la transició, la ruptura democràtica, el que es va plantejar. No va haver aquesta ruptura democràtica. Va haver una transició pactada que ens ha portat on en aquest moment estem en totes les avantatges i en les seves desavantatges. Doncs Espanya necessita un procés constituent i nosaltres necessitem la independència. El nostre procés constituent es diu la independència. Per tant, no sols nosaltres tenim un problema polític, sinó que té tot el país, tota Espanya, un greu problema polític. Bé, clar, nosaltres en aquesta marxa cap a la independència, per nosaltres és una marxa cap a l'estat propi, és una marxa cap a la República Catalana i la via catalana cap a la independència és un fet d'extraordinària importància en aquesta línia. La via va començar abans que es fes la via i la via segueix després que s'ha fet la via. Però, entretant, la pròpia via, la física via, és una mostra de la capacitat d'autoorganització que té el nostre poble. És a dir, la capacitat de civisme, la capacitat d'organització, la capacitat de saber fer les coses que nosaltres tenim. A la via hi havia desenes de milers de treballadors. La pregunta és, estava el moviment obrer? La pregunta seria, hi eren els sindicats? La pregunta seria, hi eren els partits que tradicionalment han defensat els treballadors o hi eren tots els partits que tradicionalment han defensat els interessos dels treballadors? I aquest és un problema que tenim. Tenim un problema, un greu problema. I aquest problema el tenim que abordar, i el tenim que abordar des de dintre. Per això nosaltres ens volem presentar, però per això el que volem és que parleu amb els companys de feina, que parlem en els sindicalistes, que parlem en tothom,
perquè nosaltres tenim que tindre en compte que si el moviment obrer, si el moviment popular no està encapçalant, no està en la capçalera, per dir-ho d'alguna més que encapçalar, en la capçalera de l'acció cívica que ens porta cap a la llibertat aquesta tindrà dificultats, tindrà problemes. El futur, companys, s'escriu avui, no s'escriu quan arribi el procés constituent. El que es faci avui té importància per al futur. Estar presents o no estar presents no és una qüestió petita, és una qüestió central. Quan es va discutir en el seu dia prèvia a la transició i tal, el que s'estava discutint prèviament era el que després ens hem trobat nosaltres. Perquè els fenòmens històrics, clar que diem, aquí empieza la media, el medioevo, i allà comença tal, però els processos històrics del medioevo estaven escrits anteriorment. I la Revolució Francesa no es va escriure el 1714, s'havia escrit abans, a partir de la lluita que van tindre la burgesia francesa per alliberar-se, per col·locar una sèrie d'elements enfront de l'absolutisme. Per tant, el futur, companys, no és dels que no hi són. Podem tindre una república catalana, però la república catalana que tinguem la volem d'una manera determinada. La volem desenvolupada, democràcia política, econòmica i social, i això no és possible sense aquesta presència dels treballadors, les treballadores i les capes populars. Bé, un exemple. Nosaltres, en aquest moment, únicament es parla de l'espoli fiscal. I l'espoli fiscal, teòricament, ha de solucionar tots els problemes. Per què? Perquè, efectivament, resoldrà molts problemes. Si es deixen d'espoliar fiscalment, no hi ha cap dubte que tindrem una disponibilitat econòmica molt més gran. Però estem parlant que, a més, els impostos s'han de distribuir d'una manera correcta entre la població, que paguin més els que tenen més. D'això no estem parlant. Potser paguem menys, perquè si retornem l'espoli, potser baixarà la càrrega impositiva. Però no estem parlant de la distribució de la càrrega impositiva. No estem parlant de com es farà després la despesa. Estem parlant sol d'una cosa, l'espoli fiscal. Per tant, doneu-vos compte de com s'escriu, com es va escrivint la història. Quan arribem al moment constitutiu, estarem parlant únicament d'espoli fiscal o estarem parlant de distribució de la riquesa. Aquest és un problema que nosaltres us plantegem davant vostre. Bé, els sindicats tenen una posició complexa, limitada, i vull explicar el per què. És a dir, perquè les coses totes tenen una certa explicació. Els sindicats estan plantats en el dret de decidir. El dret de decidir està molt clar per Comissions Obreres, està molt clar per la UGT, està molt clar per la USO, està molt clar pels principals sindicats. Però, a part d'això, hi ha altres coses que estan incidint en el moviment sindical, com la crisi. La crisi que afecta no sols als treballadors, sinó a les seves pròpies estructures, a la dedicació que dediquen als expedients de regulació d'empleo, als CEROs, que es diuen ara, els problemes de la interlocució social, l'atac als convenis col·lectius. És a dir, els sindicats estan plantejant moltes lluites en aquest moment. I en el seu si no hi ha cap debat en relació a la independència. I per què no hi ha cap debat? Perquè els sindicats tenen por. Tenen por a que en la mesura que tenen una concurrència de diverses sensibilitats polítiques, tenen por a tindre problemes interns, tenen por a perdre força, tenen por a desviar-se dels altres objectius que us he dit
abans. Tenen por a perdre afiliació. Per tant, nosaltres tenim que aconseguir ajudar els sindicats a que entenguin que el debat sempre porta riquesa a les organitzacions, que no les empobreix mai i que, a més, és precisament en la línia de plantejar-se avançar cap a la República Catalana. En aquell moment d'abolició és un mateix temps un moment de trencament, és el moment d'avançar, no és el moment de quedar-se en cotxí. Els sindicalistes tenen altres problemes. Aquestes coses ja cal conèixer-les una miqueta. Els sindicalistes que tenen tots els problemes que tenen els sindicats, i a més que viuen concretament en les seves pròpies empreses els problemes dels seus companys, perquè estan patint. No fa molts anys, ja podem dir fa molts anys, que els sindicalistes no tenen ni una sola alegria. Ni una sola alegria. Doncs els sindicalistes que viuen en primera persona tota aquesta situació tenen un problema també de manca de debat, perquè l'organització no està debatent. Tenen un altre problema, que és un problema de resposta mecànica. És un problema de creença. És un problema de creença i ho explicaré el que cal. La resposta històrica del sindicalisme ha sigut la federació. Els sindicalistes són per naturalesa federalistes. I el replantejament d'aquest tema, el donar resposta, implica tota una acció de reconversió. Significa replantejar-se políticament tot això que us estic plantejant aquí sobre la taula. I les seves organitzacions tampoc els ajuden. Per tant, en aquest moment, aquest tema, tenen una creença. Front a aquest tema, resposta immediata, resposta sistemàtica, el federalisme. I després, quan preguntes en qui et federaràs, aleshores no hi ha resposta, perquè saben que no es poden federar en ningú. I aquest atzucac és el que nosaltres tenim que aconseguir alliberar. Nosaltres tenim que col·laborar en obrir aquest debat dintre de les organitzacions i dintre de les empreses i dintre de totes les on tinguem accés. Bé, no entraré en el tema dels partits polítics, encara ho tinc apuntat, però no vull entrar però és breu. És a dir, un partit era una organització de partidaris d'alguna cosa. Per tant, volien transformar la societat. Un partit ara és com una enquesta. És a dir, parles en segons quina gent i et diu, mira, escolta, és que jo tenim una sensibilitat federalista, uns altres companys són confederals i els altres són independentistes. Clar, això és un partit, o és una cosa. I aquest és un altre problema que tenim, que el debat no s'estableix dintre de les organitzacions. Per què? Perquè resulta que el que està funcionant és l'interès electoral, l'interès de què obtindrem si tenim aquesta postura o tenim aquella altra postura. I per tant, el que està predominant és el temor a perdre posició o el desig a guanyar posició. No la idea partidària. Jo soc això i tiro cap allà. La conseqüència més greu d'aquest panorama que he descrit és que s'ha produït una dicotomia que contraposa l'ús social a l'ús nacional.
és que, escolti, això, nosaltres estem per lo social. No, això és un tema nacional. Nosaltres estem per lo nacional. Això ho deixem aquí al costat, que és un tema més social, més tal, i això és un permetim. Per tant, s'ha produït dintre de la nostra política, dintre del nostre marc polític, un element que és equívoc, que serveix per amagar-se darrere. I nosaltres tenim que dir que volem una solució d'estat, volem un estat republicà, volem una república que integri els dos problemes, el nacional i el social. És aquí on està la síntesi. No està en la divisió que serveix per amagar-ne, per passar-li la pilota a un altre tema. No, no, és precisament per això nosaltres volem una república democràtica, econòmica, social i políticament establerta. És aquí on està el sí de l'assumpte. I és per això que tenim que discutir precisament en el procés constitutiu d'aquesta república tots aquests elements, aquestes reivindicacions que té la societat, que tenen els treballadors, que tenen les capes populars. Si l'Estat fa aigua, si l'Estat espanyol fa aigua, per nosaltres és una oportunitat. I nosaltres tenim, sentiu allò que diuen, una crisi és una oportunitat, no? És dir, tu, hòstia, estic aquí, que no hi ha manera de trobar l'oportunitat en aquesta crisi. Doncs sí, la crisi de l'Estat és la nostra oportunitat. I és una oportunitat que no tornarem a tindre en bastantes dècades. Per tant, la tenim que agafar al vol. I és precisament en aquest moment de crisi de l'Estat, quan nosaltres tenim que incidir fortament per obtindre dues coses, per obtindre la república i perquè aquesta república tingui un contingut social. Tema diferent, i en això vaig acabant, és el tema que és el que tenim que fer arribar als treballadors. L'ANC. Ara parlem de l'ANC. L'Assemblea Nacional Catalana ha estat llançant durant tot aquest període un missatge essencialment independentista i s'ha abocat en dir la independència és possible. Per tant, ha fet 23 argumentaris, 23 prontuaris per explicar-nos, per exemple, que les pensions no sol no baixaran, sinó que inclús podrien pujar, per explicar-nos que Catalunya independent és una Catalunya econòmicament viable en escreix, per plantejar-nos el combat contra les pors. I en aquest sentit, jo crec que hem reeixit bastant. Jo crec que hi ha, naturalment, aquestes preguntes conforme vas entrant i profunditzant en determinades zones que no hi ha una comprensió respecte al fenomen nacional o que no s'han preocupat d'això, doncs naturalment tornen a servir aquestes preguntes. Escolti, què passarà amb les pensions? Però en conjunt la nostra societat ja té assumit que la independència des del punt de vista tècnic no té el més mínim problema, de no es pugui resoldre. Però un altre problema que se'ns planteja és quan parlem amb els treballadors que són sempre, encara que siguin treballadors, són sempre negociants. Perquè això l'eix fonamental de la seva acció és la negociació col·lectiva. Diu, però jo què vaig a guanyar això? Què vaig a guanyar jo això? Què me daran? I aquest és un problema que nosaltres tenim que combatre. Perquè
aquesta és un abandó, un oblit, que el paper que ha jugat el moviment obrer al llarg dels anys. El moviment obrer ha sigut actor, ha sigut motor de la lluita per les reivindicacions socials i tal. I en aquest moment sembla que es col·loquen més en una situació de passivitat. ¿Qué me darán? ¿Qué lograremos con esto? ¿Qué me darán? I en això nosaltres tenim que fer un combat molt important. Nosaltres, com sectorial, ho veureu en el manifest, assumim les reivindicacions del moviment. Us diré que nosaltres vam canviar el nostre nom i vam passar de sectorial del moviment obrer, vam passar a sectorial dels treballadors i les treballadores. I vam passar per això a part de algunes consideracions de tipus de marketing. Però la de fons real va ser perquè nosaltres no som un moviment obrer. Perquè nosaltres som treballadors i treballadores que estem per la independència. I nosaltres assumim les reivindicacions dels sindicats i assumim les reivindicacions i els plantejaments dels partits que es reconeixen o que de la classe obrera. I nosaltres assumim això com sectorial. Fem nostra les seves reivindicacions i les seves actuacions. No obstant, què és el que passa? Doncs que com estem en un moment de crisi, com resulta que els treballadors no acaben de creure's les seves pròpies reivindicacions, fixeu-se, els treballadors de la Caixa, els treballadors de la Caixa, no sé com diu, la Caixa de Catalunya, la Catalunya Caixa, no van plantejar la lluita, o jo vaig entendre que no la plantejaven, però estic segur que no la van plantejar, per al lloc de treball. Van plantejar la lluita perquè queremos cobrar tant, o volem cobrar tant, que han despedit a l'àquia. Això és molt greu, companys. Això és molt greu. I per què? Perquè s'ha entrat en una via d'un cert possibilisme, d'una certa retrocés. I aleshores, plantejar el que plantegen, recollir el nostre programa, el que planteja el moviment obrer, no anima els treballadors a pensar que són una opció que els interessi. I aquest és un problema que nosaltres tenim i que nosaltres tenim que abordar a partir de la nostra presència, de la nostra exemplaritat, de la nostra acció contínua entre els treballadors. Un tema que a nosaltres ens preocupa és el grau de concreció al que tenim que arribar. Aquest és un problema que per nosaltres té interès. És a dir, nosaltres tenim que arribar a un plantejament de nivell, per dir-ho d'una manera, constitucional, o nosaltres en els nostres plantejaments tenim que arribar amb detall de quina té que ser, per exemple, l'arc dels salaris que tenen que haver a la Catalunya republicana. Aquests, és a dir, una cosa són els drets polítics, socials, econòmics dels treballadors, una altra cosa és entrar en una política concreta, etc. Aquest és un tema que jo crec que d'entrada nosaltres tenim que entrar per lo més i avançar cap al detall. En això hi ha hagut un canvi, crec que substancial, dintre de la que ha comentat el Ferran, dintre de l'Assemblea. L'Assemblea s'ha plantejat el pla d'actuació de 2013-2014. És un pla que es va aprovar el 28 de setembre, per tant, és un pla que està, inclús per d'alguna manera, en discussió. Està elaborat, s'ha enviat a
les organitzacions, però està en discussió, en proposta. I això, un dels apartats d'aquest pla és el país que volem. Per tant, ja no tenim una foto fixa de la independència. Ara tenim una foto que implica la independència i fer uns primers passos en el disseny del país que nosaltres volem. Per últim, com ens podeu